Els braços, de Rafael Socies. Cada matí, l'oferta es presentava plena de gent a la plaça, en benefici del seu jornal al guany de l'escarada. Era un ressò vigent de la paràbola, que ja no cal d'un altre comentari, que el de l'esforç i que els braços ofereixen. S'ajusta el preu, la feina i el termini, però també podrà allargar-se l'hora del desencant quan al matí s'esmitja. Ja no hi ha més remors de matinada. Ara els al·lots travessen i a l'escola van com ahir. Però la imatge resta dins els meus ulls que el temps assaboreixen. Podràs cridar, però guanya el silenci, si no el record tant d'anys ara acumula, no pots ser culpable d'una amnèsia. Ara, al voltant del cadafal, s'ajunten tots els germans engavilants i càvecs.